lloc on podem parlar de diversitat a la província de València, eixe és el de la Serra d'Énguera. Entre altures de 1.000 metres, profunds barrancs i boscos mediterranis trobem tres paratges naturals ben diferenciats. En esta excursió visitarem la Plana La Umbria, passejarem pel barranc La Hoz i acabarem l'excursió en els barrancs La Carrasca i Gatillo. El paratge Umbria La Plana té una extensió de 426 hectàrees. Es pot arribar al paratge des del casc urbà i és a l'ermita de Sant Antoni de Pàdua on comencen les rutes. El paratge és continu al nucli urbà i comprèn des de la carretera de Montesa pel Piquet fins a la partida de Fraga. La seva localització afavoreix el fàcil accés del paratge natural i de les seues infraestructures, ja que s'accedeix a ell còmodament i sense cap dificultat, circumstàncies que han influït en l'ànim dels veïns i visitants a l'hora de valorar positivament la seva creació. Si ens parem a pensar, assombra l'existència d'aquest espai natural tan a prop de zones superpoblades costeres, però podem passar hores caminant sense trobar-nos ni una ànima, mentre observem les coves, umbries, fauna i flora mediterrània. El botànic valencià, José Antonio Cabanilles, va dir d'esta terra que era un desert, però no per la falta de verdor, sinó per la falta de població. La principal característica del Paraje Natural Municipal de la Umbría La Plana es que se localiza contiguo al casco urbano. Entonces esto tiene una ventaja muy importante, es que se produce un uso intensivo de sus instalaciones. Entonces es muy frecuente que la gente cuando tenga un rato libre pues pase por este entorno. Además con la suerte de que se encuentra muy bien representado lo que es el bosque mediterráneo, con sus distintas especies vegetales y también con la fauna característica. El màxim exponent d'Umbria La Plana és el castell de l'encomienda d'Énguera de l'Ordre de Santiago, una fortalesa musulmana construïda entre els segles XI i XII. En l'actualitat s'aprecien distints trams de muralles que delimiten un doble recinte. Un elemento importante dentro del Paraje Natural Municipal es el patrimonio cultural que él contiene. Podemos destacar el castillo de la encomienda de Énguera de la Orden de Santiago, que es donde ahora nos encontramos, que es una fortaleza de origen islámico en la que las fechas más antiguas que conocemos de su funcionamiento como castillo es en torno al siglo IX después de Cristo. Luego, durante el periodo islámico, se viene utilizando y en la época de Jaime I es conquistado por las tropas cristianas. La fortaleza sigue funcionando hasta prácticamente el siglo XVIII, que es el momento en el que se produce el terremoto de Montesa, que es cuando todo el edificio se derrumba junto al castillo de Montesa y lo que es el casco urbano, ¿vale? A partir de ese momento el castillo ya no se reconstruye y pierde lo que es la función militar. Les excavacions del castell desenvolupades des de l'any 2003 ens han proporcionat un destacat repertori de ceràmiques medievals de cronologia cristiana. Altres materials ceràmics interessants ho formen el grup de les ceràmiques de cronologia islàmica. Entre l'aixovar metàl·lic exhumat en les excavacions del castell destaca també la presència d'uns dinerets de la creu encunyats per Jaume I en la Seca de Barcelona. A més, és d'especial rellevància l'excavació d'una sitja que ha proporcionat una col·lecció de restes de fauna molt nombrosa. L'estudi d'este conjunt pot aportar informacions valuoses sobre elements tan diversos com la dieta, l'economia o el propi medi ambient de l'època. Este silo está excavado en la roca y es todo totalmente de roca y se empleaba para la conservación del grano y tiene un sistema de conservación curioso pero muy efectivo. Entonces lo que se hace es se llena completamente del cereal que se quiere guardar y se deja un espacio en el que se deposita paja y un poquito de leña muy fina. Luego a continuación se cubre la mayoría con arcilla, se deja un huequito pequeñito y se le da fuego.
Entonces, cuando se nota que ya empieza la combustión, lo que se hace es se tapa el resto con una pella de arcilla, formando un tapón uniforme que cierra y no deja pasar el oxígeno. Entonces, la combustión de la paja y la leña fina hace que no quede absolutamente nada de oxígeno dentro del silo, y la arcilla también se cuece un poco y se sella, con lo que se queda un envasado al vacío. El cereal se conservará los años que haga falta hasta el momento que tú rompas el sello. Junto al castell hi ha una aula de la natura amb activitats mediambientals. També és molt recomanable visitar el centre d'interpretació construït per l'associació naturalista ADN, a les afores del poble. Entre altres coses, disposa d'un cuco, o caseta construïda amb pedres sense argamassa. Un rasgo muy particular de los parajes naturales de la Sierra de Enguera son las construcciones realizadas con la técnica de la mampostería trabada en seco. Es una construcción de tipo tradicional, muy difundida y muy arraigada en el territorio. Se caracteriza por el empleo de la materia prima presente en el entorno. Es una construcción hecha en el terreno por la gente del terreno. Aquí en el interior del cuco podemos ver cómo se construía. Entonces, en una primera fase de la construcción, lo que se hace es se construye el zócalo sobre el que se apoyará la cubierta. El zócalo se construye con piedra caliza, que es una piedra que abunda en el territorio y es muy fácil de trabajar. Se emplea en forma de mampuestos. Como vemos, son bloques irregulares que se van colocando respetando la ley de la traba. Dentro de lo que es el anillo que forma el zócalo del cuco, encontramos que hay una serie de elementos que favorecen lo que es la habitabilidad del mismo. Aquí, en este caso concreto, tenemos una chimenea, y aquí un poquito más adelante podemos ver una alacena. Aquí es donde se dejaría la merienda o dejaría la comida el agricultor cuando tuviera que hacer las faenas. Si ya pasamos a lo que es la cubierta, observamos cómo hay un cambio de material en la construcción. Como hemos dicho, la parte de abajo es la piedra caliza, en la parte de arriba se emplea lo que es la piedra de tapar. Esta piedra se caracteriza porque se presenta en losas. Estas losas se disponen de manera inclinada para poder evacuar el agua hacia la parte exterior del cuco. La cubierta se construye con la técnica de aproximación de hiladas, es lo que se llama una falsa cúpula. L'orografia d'Umbria la Plana es caracteritza per l'existència d'elevacions destacades amb diferències d'altitud superiors als 200 metres. Entre els punts d'interès destaca la Umbria del Sastre, amb un descens pel Tallafocs fins a la Font de Lucena. La visita també passarà per l'ascens fins al Colchón del Moro i un nou descens fins a la Font de Fraga. També es poden visitar els camps de cultiu i les antigues pedreres ibèriques, a més dels trams de l'antic camí ibèric fins a arribar al barranc de Lucena. I en el descens fins al castell trobem l'aula d'interpretació mediambiental, construïda com una casa ibèrica, incloent un tram de muralla. Tampoc falta una àrea recreativa. Baixant cap a Enguera podem tornar al punt d'inici o seguir el passeig mediambiental fins al centre de la villa, creuant el pont medieval del carrer Divina Pastora. El barranc Laoz és altre paratge natural que no ens podem perdre de la demarcació d'Enguera. L'erosió de la pedra calcària ens sorprèn amb este espectacular paisatge on podem trobar també art rupestre, formacions forestals i una microreserva de flora, i tot en diferents rutes segons el tipus de visitant. En quant a la vegetació que puguem trobar
és la vegetació típica mediterrània, però sí que es poden trobar algunes espècies característiques no tan comuns al Mediterrani, com poden ser el Chamaerops humilis o la palmera mediterrània, l'única que creix a aquestes muntanyes de forma natural, alguns freixes de flor, i també puguem trobar un espai protegit que denomina microreserva de flora, en la qual l'espècie més característica és una planta insectívora que es diu Picnicola mundi. I sobretot les formacions de matollar i de pastures naturals són apreciades per la Unió Europea i això va merèixer la seva catalogació com a lloc d'importància comunitària. El paratge té una extensió de 1.009 hectàrees. Es pot arribar per la carretera CB 590 en direcció a Llora, en el quilòmetre 30, abans de l'encreuament amb la CB 589 de Navalón a Moixent, hem d'eixir cap a la pista de Benacantil, que ens portarà a la capçalera del barranc i el seguirà durant part del recorregut que hem de fer a peu. La característica més important i a destacar que tinguem en aquest paratge és, sense dubte, el valor paisatgístic i geomorfològic que té. L'erosió hídrica ha fet que puguem veure aquest gran canó que té pràcticament 600 metres de desnivell des de la base fins a l'altura, en el qual els geòlegs poden interpretar molt bé els períodes geològics. Està prou ben estratificat. També és de veres que estem en les últimes estribacions del sistema ibèric. Això ens propicia també muntanyes més ondulades, no tan en cresta com poden ser el sistema alpí de la província d'Alacant, però sí que ens ofereix prou informació en quant a períodes geològics i les seues característiques principals. L'interès botànic del paratge natural del barranc Laoz resideix en els seus murs rocosos, on creixen plantes rupícoles tan rares com les sabatetes de la Verge, que a la primavera decoren els penyals d'esferes de flors rosades, o la planta carnívora coneguda vulgarment com violeta de font, que atrapa insectes en les seues fulles i els extreu el nitrogen i fòsfor que necessita per viure. Totes aquestes muntanyes són un monument al carbonat càlcic, són muntanyes calcàries que el que produeixen també és una gran infiltració quan plou i per això no tinguem grans rius, perquè quasi tota l'àvia de pluja això és com una esponja amb molts forats, percola l'àvia dins de les cavitats, produeix moltes caves, tinguem una gran varietat de cavitats i fa que l'àvia es quede en aqüífers esperant ser utilitzada àvies avall en la Ribera o l'Albufera. En el Barranco de Laoz encontramos un recurso muy importante para lo que es la Villa de Enguera. Tenemos un ejemplo de pinturas rupestres de arte levantino. Las pinturas rupestres de arte levantino han sido declaradas Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. Las pinturas que encontramos en Enguera representan una escena de caza, es una escena muy bonita, en el que vemos como hay un arquero que está cazando un ciervo. Entra dentro de lo que es la iconografía normal de este tipo de pinturas. Seguint la pista de Benacantil fins a la Casa del Cantalar i el Castillico de Laoz, obtenim una visió panoràmica del barranc i fins i tot podrem baixar en els punts d'interès. Entre ells destaquen les pintures rupestres del Toll de la Pregunta,
la Cova Santa, santuari medieval, i la Finestra de la Hoz, un gran forat al mur rocós. Altra manera de conèixer el paratge i bona part de les meravelles d'Énguera és el sender de gran recorregut GR7. Com la distància total que cobrís el seu pas pel terme és de 43 quilòmetres, es recomana cobrir-la en dues etapes. La primera, de 23 quilòmetres, té origen al Pic Caroig. La segona, de 19 quilòmetres, comença a Benali i ens porta fins al límit amb Moixent. Jo crec que la principal ruta depèn de les teues forces, no? Jo crec que la ruta autèntica hauria de ser des del terme de Auies avall, este barranc desemboca en l'autovia que va de Xàtiva a Almansa, i la ruta realment per a poder observar tots els ecosistemes representatius que n'hi ha dins del paratge començaria en la pròpia autovia, agarrant-se el barranc Auies a dalt, fins a acabar en un paratge d'ací d'Énguera que es coneix com el Transformador. L'última parada en esta excursió per Énguera la fem als barrancs de Carrasca i Gatillo. Destaca per la bona conservació de l'entorn i també és bona prova de l'intensa activitat humana de la que ha sigut testimoni la zona. Tots dos demostren la riquesa històrica i cultural que atresora. El paratge té una extensió de 374 hectàrees. Des d'Énguera hem de prendre la carretera CB 548, que unís el municipi d'Énguera amb el caserío de Benali. En el punt quilomètric 15+2 d'esta carretera hi ha una xicoteta esplanada per aparcar el cotxe i començar a caminar. Este paratge és lloc d'importància comunitària i zona d'especial protecció per a les aus també, o sigui que està dins de la xarxa Natura 2000, la red d'espais protegits a nivell europeu, i el que trobem a aquest paratge és una antiga repoblació forestal dels anys 40 i es trobem ara el resultat, que és una massa molt frondosa de pi blanc, prou evolucionada ecològicament, perquè si vegem el sotobosc ja vegem espècies arbustives ja de més qualitat ecològica, com poden ser el durillo o marfull, cervals, inclús algunes falagueres, el qual dona compte d'una qualitat d'estació bona, carrasques, freixes de flor, algun roure valencià també, que estan germinant baix a l'ombra del pinar. Durant la ruta passarem per diversos punts d'interès, com l'abric del barranc del Gatillo, la font del Gatillo, la canyada real d'Almansa o la casa de la Venda, que situada a 1.500 metres d'altitud ens ofereix una magnífica vista del Pic Caroig. L'ecosistema millor representat en els paratges Umbria la Plana i barrancs Carrasca-Gatillo és el format per una massa forestal de pi blanc, amb exemplars diversos de carrasca i un sotabosc de coscolls, gentiscles, estepes i romers, junt a terrenys agrícoles de secà. Les muntanyes d'Énguera són un territori tradicionalment orientat a la caça, on abunda el porc senglar, la perdiu i el conill. La presència de la formidable cabra salvatge és més recent, amb una població establida a partir d'exemplars procedents de la propera reserva de la Mola de Corts. Gats, coloms i esquirols, preses habituals de rapinyaire, també abunden per la regió. En zones obertes, ja de nit, és fàcil escoltar el mussol entre la xineu i el teixó,
recorrent el camp a la recerca de rosegadors i amfibis. El fons del barranc és ric en vida d'amfibis i les zones pedregoses són l'hàbitat idoni per a rèptils, com l'escurçó ibèric, una espècie en la que davant d'una improbable trobada hem d'extremar la cautela i mai hostigar-la per simplement deixar-la marxar. Tota aquesta diversitat dels ecosistemes que trobem als 3 paratges naturals d'Énguera és d'un valor incalculable. Per això és precís la conscienciació dels veïns en el manteniment dels espais protegits. Però a més, les administracions treballen en fórmules innovadores que aconseguisquen preservar la vida a la muntanya, evitar els desastrosos incendis forestals i al mateix temps ajuden a revitalitzar l'economia enguerina. Per això, l'aposta per les energies netes sembla una tasca sostenible. Conseguimos un proyecto europeo, ponemos un proyecto LIFE, con el cual hemos hecho el desarrollo de la ordenación de todos los montes. Ordenación que nos ha servido para sacar a subasta el aprovechamiento de la biomasa. Ese mismo aprovechamiento pues es el que nos ayuda a quitarle potencial, a quitarle combustible a lo que es el monte, sacar de todos los parajes pues ese material que sobra y que luego situado en el monte pues tiene un peligro y un potencial de incendio muy grande. A la vez lo ayudamos a generar empleo y a generar una dinámica de conservación y aprovechamiento, ¿vale?, que hace que los parajes, pues bueno, la verdad es que entendemos que es una cosa positiva para que se conserven. Pel que fa a la gastronomia, la llebre o el conill són constants a la cuina enguerina, però també són considerables l'arròs al forn, les tortes d'embotit i la gatxamiga. I per descomptat, el plat estrella, el gaspatx enguerí, un plat tradicional de transhumància que a Énguera es cuina en brou d'ossos de cacera i ternera. Conill, pollastre, creïlla i botifarres de ceba s'afegiran com a segon plat, doncs a Énguera les tortes de gaspatx es prenen com a primer plat. Però si volem conèixer de primera mà l'ingredient secret que donarà un gust i olor tan característic com irresistible a este gaspatx, hem d'acostar-nos als paratges enguerins i les seues cuines. Alguns diuen que es tracta de la mateixa pebrella que creix a la seua muntanya i que en cap altre lloc aconseguís un aroma igual. Treu-li goig a la natura, mantén net l'entorn, utilitza els contenidors de fem si n'hi ha. Si no és així, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Es prega al màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves. Porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Es demana per això un comportament discret i silenciós. Atenció amb el foc, no fer foc ni llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats. Utilitza sempre les carreteres, pistes i senders senyalitzats i autoritzats. No circular en vehicles de motor fora de les vies autoritzades. I recorda, els paratges naturals municipals són patrimoni de tots i per això hem de conservar-los i protegir-los per al goig de les generacions futures.